El mes que ve, anar a Los Monegros, que tinc una, hi ha una ruta de 3 dies, una marxa de 3 dies, estava inscrit, i quan vaig haver l'accident i els metges em van dir, noi, això són 6 mesos, ja, bueno, m'ho van desmuntar tot. M'ho van desmuntar tot, estava descol·locat, he canviat el xip, i ja, bueno, estic animat una altra vegada, m'he tornat a apuntar a Los Monegros, que és a finals de febrer. No sé si hauré pogut començar a agafar la bicicleta i la tinc que començar a agafar allà, l'agafaré allà, vull dir, cap problema. Farem la tita el mes de maig i bueno, durant l'any, tot el que s'hagi presentat i que em pugui apuntar, doncs intentaré fer-ho.